Hola a tots i a totes i benvinguts al mòdul 5è i a la seva primera lliçó. Abans de començar la lliçó 5.1 farem una breu explicació del guió i les lliçons que componen aquest mòdul. La lliçó que anem a començar és una introducció del mòdul 5 sobre artròpodes d'interès alimentari i també paràsits deteriorants dels aliments en general. A la lliçó 2 veurem artròpodes com a hostes intermediaris de paràsits als aliments. A la tercera lliçó estudiarem mosques, panderoles i rosegadors sinantròpics que poden ser vehiculadors de paràsits en els aliments. Dins la lliçó 4 treballarem les miasi alimentàries i també pentastòmids. A la cinquena veurem artròpodes deteriorants dels aliments i productors d'afeccions de tipus professional. Continuarem amb altres paràsits deteriorants dels aliments i finalitzarem amb una setena lliçó sobre profilaxi general. Començarem explicant el concepte de paràsit deteriorant dels aliments. Es defineixen els paràsits deteriorants dels aliments com aquells que produeixen en aquests una pèrdua respecte a la seva qualitat i o quantitat de producció, alterant les seues condicions organolèptiques originals i o que poden produir el seu rebuig per part del consumidor. Aquests paràsits deteriorants inclouen espècies tant de protozous com el minç i artròpodes. Respecte als artròpodes d'interès alimentari, aquests poden ser àcars, crustacis o insectes i poden exercir diversos papers com ara de paràsits dels aliments. En primer lloc, com a vehiculadors de paràsits, bé a través de la seva estructura corporal o de les seues secrecions salivals o intestinals. Fonamentalment, els insectes peridomèstics com mosques i panderoles poden ser vehiculadors de formes paràsites infestants per l'ésser humà de protozous i helmints i contaminar els aliments amb els que entren en contacte. També poden actuar com a hostes intermediaris. Algunes espècies d'artròpodes poden contaminar l'aigua i els aliments, fonamentalment vegetals i productes derivats com la farina, i com que exerceixen la funció d'hostes intermediaris d'espècies paràsites per l'espècie humana, la seva ingestió accidental és la via d'infestació humana per algunes espècies paràsites generalment ocasionals. Diferents grups d'artròpodes exerceixen un important paper com a paràsits deteriorants dels aliments, fonamentalment productes vegetals i emmagatzemats, però també de productes càrnics i piscícoles, i en aquest grup també s'hi deuen incloure les conegudes com a plagues dels conreus. I per a finalitzar, parlarem dels productors d'afeccions de tipus professional. Alguns artròpodes, fonamentalment àcars, a més d'exercir un paper com a paràsit deteriorant dels aliments sensu lato, hi poden produir afeccions de tipus professional, generalment afeccions dèrmiques com a conseqüència de picades o respostes al·lergèniques. Al personal que manipula certs aliments des del seu origen i recol·lecció, transport, emmagatzematge, confecció i dispensació. Cal ressaltar la pràctica alimentària anomenada entomofàgia, que és habitual en algunes regions concretes del planeta. Tanmateix, aquesta poc explorada font alimentària és cada vegada més acceptada i recomanada com a font de proteïnes i alternativa a la proteïna d'origen càrnic. L'alimentació a partir d'insectes cultivats en condicions higiènic-sanitàries adequades no hauria de suposar un risc important d'infestació per al consumidor. En canvi, la ingesta d'insectes silvestres o no higiènicament cultivats podria suposar un important risc de parasitació humana, com s'hi mencionarà en un dels apartats de la lliçó 5.2, referent a alguns paràsits reportats en humans per la ingestió accidental d'àcars i insectes. Bé, a les dues últimes diapos teniu unes referències i enllaços per a consultar i ampliar el tema, així com les referències de les figures utilitzades. Gràcies per la vostra atenció.